Unes 60 persones passen cada dia per raó la formativa de l'associació Estel Tàpia, on aprenen els hàbits bàsics de feina i entren en contacte amb la cultura del treball. Són persones que s'han trobat en una situació d'exclusió social i laboral. Aquesta gent malauradament no podria, no podria treballar perquè és una situació, el seu grau d'exclusió és tan gran que té manques de temes de cultura de treball. Han de reemprendre un altre cop el seu camí per ser i per, ser, per, per estar dintre de la societat, per fer aquest pas de l'exclusió a la inclusió. Nosaltres estem en aquest pas previ. No? Aquí fan un itinerari prelaboral en què aprenen els aspectes bàsics per a qualsevol feina, com la puntualitat, la comunicació o l'ordre en el treball. Aquests petits detalls són els que es treballen i després es veuen reflexats en la seva vida diària. I això fa que aquests microprocessos facin el canvi radical i substancial en les seves vides. Estel Tapia també té un centre de treball on tenen contractades tres persones que fabriquen productes per a una trentena d'empreses compromeses. Aquesta és una de les 17 entitats del barri que es dediquen a la inserció laboral i que formen la xarxa laboral del Raval sí que és veritat que es diferencien amb el tipus de col·lectiu i llavors sí que el tema de treballar en xarxa també facilita molt que si tu reps un usuari amb unes necessitats específiques, no? pues puguis derivar, sàpigues a on derivar-lo i a quina entitat estan fent allò que, que aquesta persona necessita. No? I si tu no li pots oferir com a, com a entitat, puguis derivar-ho a altres entitats. Paral·lelament a aquesta xarxa, el projecte ITK se centra en la inserció laboral de joves, un col·lectiu molt perjudicat per la crisi que ha vist tancades moltes portes abans de poder entrar en el mercat de treball. Gràcies a programes com Persianes netes, que pinta i neteja les persianes del barri, tres joves veïns han pogut trobar feina. Si llegas a un punt en el que no encentres treball i empiezas a frustrarte, encuentras una oportunitat on te, te te te, te formes i tens una experiència laboral que te pode servir més pa l'antes està, està molt bé, tant personalment com professionalment. El projecte Itaca i la xarxa laboral del Raval van rebre 287 beneficiaris directes l'any 2014. El projecte Itaca...